D'acord, doncs comencem la sessió extraordinària d'avui amb un punt de l'ordre del dia, que és la modificació número 5 del pressupost de 2018. Senyor secretari, si vol abundar amb l'explicació de la comissió informativa. Interventor. Senyor interventor, endavant. Doncs la modificació número 5 del pressupost, a proposta de l'equip de govern, ha de donar cobertura a un projecte de renovació del sistema de climatització de l'edifici de la Lira. El projecte ascendeix a un pressupost de licitació de 231.433,25 €. El finançament previst d'aquesta instal·lació és mitjançant crèdit a llarg termini. I forma part d'aquesta modificació del pressupost també unes transferències de crèdit que han de servir per una banda donar cobertura als interessos que es meritin d'aquesta operació de crèdit i altres que es puguin donar, així com donar crèdit a un capítol 2 d'instal·lacions esportives pel qual es cobreix el servei de socorristes. Inicialment el servei de socorristes està previst a contractar-lo amb personal propi, amb un capítol 1, finalment es fa mitjançant contractació de serveis i el que es fa és transferir crèdit del capítol 1 al capítol 2. Aquesta modificació número 5 del pressupost, com hareu llegit als informes que l'acompanyen, es presenta formalment anivellada i les inversions previstes, el finançament de les quals es poden finançar amb operacions de crèdit. Pel que fa al compliment de les regles fiscals, aquesta operació suposaria a data d'avui un previsible incompliment de l'estabilitat pressupostària, el principi d'estabilitat pressupostària, i pel que fa al compliment de la regla de la despesa, doncs previsiblement també es produiria un incompliment de la regla de la despesa. Pel que fa al tercer principi, el del deute, estem incorporant aquesta operació de crèdit, estem molt per sota del límit i el rati de deute a nivell d'ingressos queda al 30%, 30 i escaig. Per tant, complim àmpliament. També s'aprofita en aquesta modificació número 5 del pressupost, en aquest acord d'aprovació, per declarar la inversió financerament sostenible de l'obra de pavimentació amb gespa artificial i adequació de l'entorn del camp de futbol municipal Pedra Santa. Si us recordeu, en la darrera modificació, la número 4, va quedar pendent la declaració d'IFS pendent que es presentés una memòria econòmica sobre la gestió d'aquest equipament. Aquest document ja consta a l'expedient i, per tant, compleix tots els requisits per a la seva declaració d'IFS i s'aprofita aquest ple per també aprovar i declarar finançament sostenible aquesta obra que us he comentat. Molt bé. Solament afegir que el possible incompliment de les dues regles, de la regla de la despesa i de la regla de l'estabilitat pressupostària, la regla de la despesa suposem que sí, haurem de fer el pla econòmic financer per donar compliment a el que cal quan no es compleix la regla de la despesa, i el de l'estabilitat pressupostària també queda en l'aire i confiem si totes les resolucions dels ajuts que hem de demanar ara d'inversió i finançament sostenible a la Diputació de Lleida, doncs tots aquests ajuts estan resolts abans de final d'any. Estem treballant per fer les presentacions l'abans possible, pràcticament en 10 dies ha estat tot ja sol·licitat, i si la resolució d'aquests ajuts, que al principi són 7, doncs arriben abans d'acabar l'exercici, penso que podríem salvar el tema de l'estabilitat pressupostària. No així la regla de la despesa, que ens veríem obligats a fer aquest pla econòmic financer. Dit això, si hi ha cap intervenció. Sí, per tant, entenem que estem obligats a fer aquest pla econòmic financer i l'altre queda pendent que hi hagi la resolució favorable dels ajuts que tenim. La despesa la farem quan això ho tinguem parit o la farem ja? La despesa de la instal·lació de l'espai cultural de la Lira, doncs hem de començar quan abans possible a fer tota la reparació, tota la instal·lació. Hi ha
un temps previst d'uns 4 mesos, per tant, hem de començar el més possible i el finançament doncs, és via crèdit privat, en aquest cas préstec al banc, i doncs, això ja ens permet amb aquesta modificació doncs, començar l'obra el més aviat que puguem. I el tema dels incompliments, el senyor interventor ha dit que són previsions d'incompliments. Una altra cosa és si seran o no. I jo he dit que confio que l'estabilitat pressupostària no arribarà a ser incompliment si és que som capaços de rebre totes les resolucions i els ajuts que tenim pendents de demanar a la Diputació. I el que sí, que també és una previsió, però potser aquesta és més notòria, que no complirem, doncs serà o que incomplirem, serà la regla de la despesa, jo dic. I aquí doncs, s'hauria de fer el pla econòmic financer corresponent que tota institució ha de fer una vegada incompleix aquesta regla. Alguna pregunta més? Estaríem d'acord amb aquesta modificació o passem a votació? Estaríem d'acord, però jo insisteixo que la pregunta era si podem, quasi bé li adreço a l'interventor, si no hi ha més inconvenient en fer la despesa abans de tindre tots aquests interrogants tancats, si això és correcte o no. Ja sé que és urgent, ja sé que són 4 mesos i ja sé que anem amb un crèdit que podem fer perquè estem molt per sota de les possibilitats d'endeutament, però la pregunta és ben senzilla, és a dir, ho podem fer o no a nivell legal? Amb permís del... Sí, sí. Com bé deia, aquests informes són de previsions d'incompliment en cas que es donessin, ho trobaríem a la liquidació del pressupost 2018 que es faria al febrer de l'any 2019. Per tant, s'incompliria quan en la liquidació hi hagués fermesa que s'ha incomplert. Es pot fer l'obra, es poden iniciar, el crèdit és adequat i suficient, i en cas que es donessin aquests incompliments, seríem la liquidació que es constataria i que tindríem un mes per elaborar el pla econòmic, 2 per aprovar-lo, 3 per executar-lo. Però seria l'exercici 2019. Estem d'acord doncs, amb la notificació número 5 del pressupost? D'acord. Bé, doncs, vista l'únic tema, l'únic de l'ordre del dia, donem per acabat aquest plenari extraordinari. Gràcies, bona nit.